dia, bona tarda o bona nit. No sé quan serà que estarem junts una altra vegada, però sé segur que potser avui o demà trobareu un moment per escoltar aquest conte. Aquest conte m'han dit que és una versió d'un conte popular. Tinc una amiga que diu que és del Tibet, però aquest que us presentaré el va escriure el Carles Cano i el va il·lustrar en CC. El Carles Cano, mireu quina dedicatòria tan bonica em va fer un dia que va venir a la biblioteca del Follet i a sopar a casa. Mireu, va dir, la bona sort és contar contes i que te'n contin, explicar-los com dieu vosaltres i fer del món una perpètua vacança i portar l'entusiasme com a bandera i que les botifarres estiguin tan bones i que les roses olorin també i que n'hi ha tantes de sorts menudetes quotidianes, afectuosament, carinyosament, per la Mercè i els seus, en Carles. Mireu, i aquesta és la història d'un home. Un pobre home pobre. Imagineu-vos si era pobre home, que hem de posar l'adjectiu al davant i al darrere. Un pobre home pobre. Estava tan cansat de lluitar contra l'adversitat que un dia es va asseure al costat d'un camí i va decidir que no es mouria mai més d'allà, que es deixaria morir de fam i de set. La gent passava per allà per aquell camí i l'omplia de terra i de pols, però ell no es movia. Al cap d'una estona llarga va passar un home que anava molt ben vestit i anava cavalcant sobre un cavall blanc. L'home va passar primer toc-toc i de sobte, ups, va frenar i va veure aquell home i li va dir: «Bon dia, escolteu-me, bon home, què feu aquí assegut? No veieu que tothom que passa pel camí us tira la pols per sobre?» I ell li va dir: «M'és igual que em llencin la pols, m'és igual tot. He decidit deixar-me morir de fam i de set». L'home, quan va sentir allò, va baixar del cavall i li va dir: «Mireu, jo sóc un mag i estic disposat a fer un tracte amb vos», li va dir. «Mireu, si em doneu un dels vostres sentits, jo a canvi us donaré totes les riqueses que es puguin dur amb un carro tirat per 2 cavalls. I perquè us n'adoneu de que no us estic enganyant i que sóc un mag», va fer així amb la mà i va fer créixer en aquell moment 2 muntanyes d'or. L'home, bocabadat, sorprès, meravellat, li va dir: Sí, miri, el que vulgui, agafi ara mateix un dels meus 5 sentits. Però l'home, el mag, li va dir: No, miri, jo tornaré quan el sol se'n vagi a dormir. Mentrestant, pensi-s'ho. Quan va girar cua, aquell home amb el seu cavall, mireu, el pobre home pobre, deia, estava tan content, saltava, ballava, deia: com és possible? Quina sort que tinc, quina sort! I a més podré triar el que jo vull donar-li. Mireu, el primer que va pensar és amb el tacte, però en aquell moment es va aixecar una mica de ventet i els cabells li van fer una carícia a la cara. I ell va dir: no, el tacte no li puc pas donar, perquè si li dono el tacte em tornaré insensible com una pedra. No notaré quan algú em dona la mà, no notaré res quan acaroni un gos. Així és que no, el tacte ni pensar-hi, no li puc pas donar. Llavors va pensar: ja està, li donaré el gust. Però llavors va pensar: bufa, si tinc diners podré anar a menjar tots aquests dinars que fan a les fondes i en els restaurants, com podré menjar patates fregides i pollastre a l'ast i podré... Uf, quantes coses bones! I llavors, si no tingués gust, no notaré el que menjo. I és que fins i tot un pa amb oli i una mica de sal, és boníssim. No, el gust ni parlar-ne. Ja està, li donaré l'olfacte, però... I l'olor de la terra humida? I l'olor de les roses quan floreixin? Fins i tot ara l'olor que jo sento, a vegades quan altres cuinen aquests menjars tan bons. No, a l'olfacte no li puc donar tampoc. La oïda, potser que li dongui la oïda, però... Els ocellets es van posar a cantar. Un gos va bordar allà lluny. No, és que no sentiré ni el cant dels ocells, ni els gossos quan bordin,
ni podré escoltar contes, ni si algú em diu bon dia. No, la oïda tampoc li puc donar. Mireu, ara només li faltava la vista. I en aquell moment el sol se'n va anar a la posta i el cel es va tenyir de tots aquests colors tan preciosos quan se'n va a la posta. Rosa, carbassa, groc, lila. Quin espectacle, va pensar ell. Oh, i el puc veure sempre que vull, aquest espectacle. L'home es va adonar que no volia donar-li cap dels 5 sentits a aquell home. I llavors la seva preocupació va ser: i com puc fer-li això? Ell que ha sigut tan generós i tan amable. No sabia com dir-li el que havia decidit. I en aquell moment just va aparèixer aquell home i li va dir: què bon home, ja heu pres una bona decisió? I el pobre home, pobre, així no gosant ni mirar-li els ulls, li va dir: sí, ja he pres una decisió, però mireu, és que sí, és veritat, jo tinc 5 sentits, però és que ni un carro, ni 2, ni 3 plens de riquesa podrien pagar el que val cada un d'ells. Així és que ho sento molt, moltes gràcies, ha sigut molt amable, però no n'hi donaré cap. L'home, com si no s'estranyés, va somriure i li va dir: heu pres una sàvia decisió. Mireu, bon home, i a canvi d'aquesta sàvia decisió, m'agradaria fer-vos un regal. És que, mireu, us regalaré la meva euga, perquè és una euga, no un cavall. És que des que us ha vist no ha parat de somriure. L'home, feliç, la va acaronar. No havia tingut mai res que fos seu. I va dir: ah, que bé! Quina euga tan bonica! Estic molt content, va pensar. Moltes gràcies, li va dir. I l'home va sortir d'allà pel camí per on havia arribat, caminant a poc. I quan ja havia caminat una mica li va dir: ai, perdoneu, bon home, no us he dit el seu nom. Es diu Sort. I diuen que en aquell home, des d'aquell moment, mai va deixar de somriure-li la sort. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. I si us ha agradat, ja sabeu, mans amunt, perquè el conte es posi allà on s'hagi de posar. I res més. Fins ben aviat, estimats.